Barcelona, en el seu moment, entre el 2000 i 2006, va tenir una fama a nivell europeu i a nivell mundial que era envejable, perquè venien artistes de tot el món, als barris més antics, per al Gòtic, per al Raval, i en els racons més inhòspits feien una obra d'art i allà la deixaven i allà es quedava, i passejar pel centre, pel casc antic de Barcelona, era com estar en un museu, on no havies de pagar entrada. I era un museu que es anava renovant i és un museu que cridava molt l'atenció. Llavors venia gent de tota Europa a treballar aquesta idea, fins que el 2006 l'Ajuntament va veure que aquest turisme influenciava molt també els joves que sortien a fer grafiti perquè vivien en una ciutat plena de color, plena de llibertat creativa. On September 30th, 2005, a Danish newspaper printed controversial drawings of the Prophet Muhammad, inspiring outrage in Muslim communities worldwide. In the United States on that day, a new Chief Justice, John Roberts, chosen by the President George W. Bush, was sworn into the U.S. Supreme Court. In Spain, the economy was looking strong, at least statistically. Unemployment was down, property ownership up. The Socialist PSOE party was running the state government in Madrid, with party head José Luis Rodríguez Zapatero serving as prime minister. In Barcelona, gains in tourism, industry, and building construction were keying unprecedented prosperity for the region. Still, as always, the city was a hotbed of political activity. While the Catalan nationalist CiU party continued to control the local government, holding a majority of seats in the Catalan parliament, its long-standing leader, Jordi Pujol, had opted during the election cycle of 2003 to forgo a seventh term. And after much debate, Pasqual Maragall, Barcelona's former mayor and head of PSOE's local chapter, was chosen as president. At the Parliament building inside the Parc de la Ciutadella, on the last day of September 2005, Maragall and his government had just approved a new Statute of Autonomy for Catalunya, replacing the first that had been in place since 1979. Hi havia un Estatut d'Autonomia a Catalunya que va ser votada el 2005 pels catalans de manera majoritària. Com va començar? Va començar quan el president Maragall i el seu govern van plantejar de fer un nou estatut adequat a les circumstàncies i a les necessitats actuals de Catalunya. The new Statute of Autonomy was meant to expand the rights granted to the Catalan region and, at once, provide a less centralized, more federalist model for Spain, in line with that of the United States, and not dissimilar to the one Valentí Almirall had advocated 100 years earlier. I ja s'ha pogut canviar l'Estatut. De fet, l'Estatut que va liderar el 2006 el Parlament de Catalunya, el tripartit, liderat per Pasqual Maragall, era el que intentava, anar cap a un estat federal a partir de la reforma de l'Estatut de Catalunya. Vivim en un país centralista que no ens deixa a nosaltres avançar. I llavors aquesta és per mi la diferència fonamental, que l'estructura dels Estats Units ve de baix, ve d'una sèrie d'estats que s'associen i que voluntàriament cedeixen una part de la seva sobirania a una confederació, una mica com l'estructura, salvant distàncies, l'estructura que tenim de la Unió Europea, no? És a dir, una sèrie d'estats que decideixen cedir part de la sobirania, i l'estructura de l'estat espanyol és una estructura federal pròpia més europea, amb moltes disfuncions, que és al revés, no? És a dir, és un estat que ho té tot i que generosament, entre cometes, decideix donar a una sèrie de regions dintre del propi estat una sèrie de competències perquè s'autoregulin.
Però sí, de fet l'estat espanyol és un estat federal. El problema és que l'estructura federal de l'estat espanyol estava prevista per reconèixer les ànsies d'autonomia d'una sèrie de, el que es deia llavors, regions, que eren Catalunya, el País Basc, Galícia i potser una mica Andalusia, quan al final, amb aplicació del que s'ha dit després el Café para Todos, durant la transició, es converteix en un estat de 17 autonomies. Café para Todos, coffee for all, to many across Spain, was problematic from the start, seen as inefficient, unwieldy, and, to an extent, unfair. The system of autonomies was initially introduced to satisfy the demands of 3 regions that had, before the Franco era, a precedent for self-rule, like that of Catalunya under Generalitat President Francesc Macià. However, in 1980, after a referendum, Andalusia declared itself an autonomous region. Their decision inspired others to follow suit, leading, ultimately, to a peninsula with 17 autonomous regions on the books. The goal was, as it remains today, to ensure that each of them had similar rights. However, there was, and remains, a crucial difference. Both Basque Country and its neighbor Navarra, by virtue of their medieval charters, were granted fiscal autonomy. I que consisteix, al dia d'avui, que és lo interessant, ells tenen un sistema on regulen els seus propis impostos, recapten els impostos. Aquests impostos sí que van marcats, han de ser molt similars als de la resta de l'Estat, tenen les seves hisendes pròpies, recapten i després paguen un cupo al govern. Tenen l'avantatge que els diners els tenen ells i els reparteixen ells i no han d'esperar la transferència de l'Estat, com pot passar, per exemple, en el cas de Catalunya. As Catalunya looked to exert more control over finance, legal matters, and sectors of health and education, Spain's ruling party, PSOE, was in need of allies. It had secured the most votes a year earlier, in November 2004's election, narrowly beating the incumbent People's Party, but a coalition government was required to avoid legislative gridlock. Catalunya's CiU and the Republican Left of Catalunya, or ERC, emerged from the national election with 18 seats, and Prime Minister Zapatero had agreed to endorse a new Catalan Statute of Autonomy in exchange for their support of his government. On November 2, 2005, the draft of the new statute was presented to the Spanish Parliament in Madrid. Aleshores, Rodríguez Zapatero, per motius electorals, va dir que acceptaria un estatut escrit acceptat pel Parlament català. Va ser una de les seves mentides. Aleshores, ell no va acceptar-lo, potser no li van permetre que l'acceptés, i aleshores va passar el que va passar. Ja és prou conegut que l'estatut que va sortir del Parlament de Catalunya primer va ser censurat, el van haver de retallar. The government in Madrid did not look favorably upon the updated statute. Members of the former ruling People's Party immediately questioned its constitutionality and presented an appeal to Spain's Constitutional Court. Zapatero and his PSOE party raised similar concerns. They set about modifying the majority of the new statute's articles so that, ultimately, it looked little different, to many in Catalunya, from the statute that had passed in 1979. Va passar uns tràmits parlamentaris on va ser retallada substancialment i a l'agost del 2006 es va aprovar un estatut d'autonomia que en cap cas era el que havia, votat el poble de Catalunya. On June 18, 2006, a referendum was presented to the people of the region. It contained a single question. Do you approve the draft Statute of Autonomy of Catalunya? I després el que havia quedat es va tornar a votar, es va fer una mena de referèndum en què la gent votava si volien aquell estatut o no. Jo personalment vaig dir que no, perquè havia estat retallat per polítics que no estaven al Parlament català. Pensava que qui són ells per retocar una cosa que han escrit els meus representants. Aleshores, clar, quan es va votar, va sortir un sí.
Els que tenim memòria ens en recordem de Zapatero, que va dir: aprovaré l'Estatut que surti del Parlament de Catalunya. Mentida! Del Parlament de Catalunya va passar al Congrés dels Diputats. Del Congrés dels Diputats va passar al Senat i, a partir d'aquí, encara el posen al Tribunal Constitucional, que l'acaba d'afinar. Nosaltres l'Estatut que tenim ara no l'havíem votat. El Partit Popular va creure que això afectava a les essències pàtries de la unitat espanyola en un principi i el sistema i el pensament neofranquista que encara tenen i dels quals en són portadors i explícits garants, i va provocar tot un moviment en contra d'aquest estatut, fent firmar la gent en contra, amb votacions tipus referendari a Andalusia i a Extremadura i a Castella, i finalment portant-lo a l'Estatut al Tribunal Constitucional. The People's Party's initial challenge to the statute in November of the previous year had failed because it had been presented prematurely. The Constitutional Court had pointed out that it was not possible to challenge something that had not yet passed into law. However, undaunted, in January of 2006, they kicked off a national campaign against the statute, asking the public for signatures in support of its claim that the document was in violation of constitutional law. On July 31st, days after the new Statute of Autonomy had been approved, the People's Party presented their challenge to the Constitutional Court again, with objections to 114 of the document's 223 articles. Les signatures del PP que va recollir arreu d'Espanya, mig milió, em sembla. El Partit Popular ja sabem que és la continuació d'un partit que es deia Alianza Popular, que el va muntar un exministre de Franco, que era Fraga Iribarne. Aleshores, allà s'ha encabit tota la dreta espanyola, des de la dreta moderada, la dreta, i fins i tot l'ultradreta gairebé, és un partit d'arrels franquistes de ple. 7 former ministers of the fascist regime created Alianza Popular, which became the Partido Popular. Fraga handed power down to Aznar in his day, who was the president of Spain for 8 years, and then Aznar handed power over to Mariano Rajoy. So there's a direct line that links, in terms of, from person to person, the evolution of somehow the Francoist regime. Part of it morphed into, on the whole, it morphed into current Spanish democracy. A part of it, the hardcore part of it, morphed into the Partido Popular. Cap aquí, abans, els independentistes eren, amb tot el respecte, 4 gats, molt poca gent, petits grups, respectables però molt petits, i ara, esclar, hi ha una moguda molt forta. As Catalonia waited for Spain's constitutional court to decide on the fate of its statute, the economy, in the region and throughout Spain, was booming. Real estate prices had risen by 200% in 10 years. Unemployment by 2007 had dropped below 10%, and in Barcelona, it was nearly half that. However, a storm forming first on Wall Street in the United States was on the horizon, one that would, soon enough, engulf much of the world. Si parlem en termes generals, suposo a nivell espanyol, que va coincidir també amb una crisi a nivell mundial, aquí a Espanya n'hi havia altres factors addicionals, un molt conegut per tots és el tema immobiliari. Aquí, en aquest país, hi ha hagut molta tendència a envasar l'economia, l'economia del totxo, a invertir en temes immobiliaris. I en aquells moments es van començar, sobretot els ajuntaments, a cedir terrenys per fer construccions i es van fer construccions desmesurades. Va haver-hi com junt amb el tema de finançament bancari que van començar a atorgar uns préstecs bastant elevats sense xequeig de si les persones podien pagar, sense informació. Tot va generar com una falsa sensació de bonança econòmica perquè tothom podia comprar-se un pis, tothom podia fer tot un viatge, tothom podia fer de tot
gent que tenia uns sous molt baixos va començar a guanyar molts diners de cop i semblava que tot era perfecte i magnífic. Això va començar, jo crec que, no sé si 2007 ja hi havia indicis de tot això i el 2008 es va fer molt latent, però el govern que teníem en aquell moment, que era el govern de Rodríguez Zapatero, si no recordo malament, doncs deia que no, que aquí tot anava molt bé i que això tot era perfecte fins que es va començar a caure grans immobiliàries i entitats bancàries, sobretot fora d'Espanya, que va ser molt el detonant. Això és el que sabem que va començar així la crisi en el que és a nivell estatal. I junt tot el tema financer a nivell mundial i de les bolses mundials. La gente se empieza a dar cuenta de lo que está pasando y empieza a valorar factores que hasta ahora no estaba valorando porque tenía una facilidad económica que le permitía pagar más y vivir más, ¿no? En el momento en el que todo esto desaparece y basándonos en las dos comunidades autónomas más fuertes que vendrían a ser Cataluña y Madrid, se dan cuenta de que realmente con estas dos comunidades se está manteniendo el país, es cuando viene a ver un poco esta batalla. I discovered the Ramblas properly when I was 16, 17, and I was knocked off my feet. I was like, what is this place? Because there are human statues, there are birds, there are flowers, there are hippies, artists who just draw your face there in 5 minutes, and it was so lively and it was so unlike anything I had ever seen before. El Raval jo crec que es va convertir en un altre tipus de barri, però en un altre tipus de barri que també va acabar sent molt interessant, no? No hi va anar tant el turisme, sinó va haver-hi un influx d'immigració i llavors i tenim el Raval que avui en dia que hi conviuen els expats, els anglesos o americans que viuen aquí, amb gent local, amb immigrants del Pakistan, Marroc. Llavors, aquest barri ha canviat molt, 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 però amb una direcció també bastant interessant, no? Llavors, crec que a dia d'avui el que més es pot apropar a la Barcelona d'aquella època és el barri de la Barceloneta. En particular perquè és el barri que sempre ha nodrit a tota Barcelona. La gent avui en dia es pensa que el peix ve d'un altre lloc o d'un altre mar, i el peix a Barcelona ve encara al Mediterrani i els pescadors de la Barceloneta. I són peixaters, pescadors, de 3 o 4 generacions d'antiguitat. Aquesta és la Barcelona de veritat. Sí que una cosa bona que té Barcelona és que no és una ciutat plenament moderna, només d'asfalt, sinó que té espai verd, tenim 2 muntanyes, el mar i 2 rius. Llavors, tens la natura, i a part això defineix que la ciutat no pot créixer més, és el que hi ha i ja està. No es pot expandir com Ciutat de México. I sí que té això que és meravellós Barcelona. Jo ara surto caminant i pujo a Montjuïc, o al Tibidabo, que el tinc més a prop, i tinc la naturalesa a prop, que això és una cosa que ens dona moltíssima vida. By 2010, the Spanish economy was in free fall. Though technically a recession, the period came to be known within Spain as the Great Spanish Depression. More than 4 million were unemployed, and over the next 2 years, the unemployment rate would reach 24%, double the Eurozone average. The brick economy was crumbling. Foreclosures ran rampant. Banks failed. Amid the panic over public and private finances, in June of that year, the Constitutional Court finally handed down its ruling on Catalunya's reforms.
va decidir que aquest estatut hi havia unes quantes parts importantíssimes que quedaven que no eren legals i no eren constitucionals. És a dir, va carregar-se l'Estatut que havia estat referendat. Mai un tribunal constitucional passava per davant de les votacions del poble. És a dir, el que s'havia aprovat amb referèndum, el Tribunal Constitucional li semblava que ho podia desbancar. Què ha passat aquí? Que la població de Catalunya s'ha llançat als carrers durant 4-5 anys amb grans manifestacions. Fins al final s'ha demostrat que l'estat de les autonomies no és un estat suficientment democràtic, amb un partit popular que la tenalla per continuar-hi com a règim especial a Espanya. Ara, nosaltres, és a dir, el catalanisme polític, ha defensat que l'única opció democràtica, l'única opció viable, seria una independència. In the end, the Constitutional Court struck down 14 of the statute's articles, reinterpreting another 10. The preamble, which declared Catalunya a nation, was among them. The word nation was not redacted by the Constitutional Court. Rather, they chose to add a corresponding footnote, stating that, from a legal and constitutional standpoint, nation, in this context, was a word devoid of meaning. For many across Catalunya, this was the moment that support for autonomy diverged, with one strand forking towards independence. Catalanism was historically an attempt, was a political movement, first a cultural movement and then a political movement that sought to gain a strong negotiating position for Catalonia within Spain in order to wield political power in Madrid and to attempt to shape Spain in the self-image of a more progressive, liberal, advanced Catalonia. And at the same time to guarantee autonomy for Catalonia. That project has ended. Now there's an independence movement in Catalonia that seeks independence. So that's a full break with Spain. Catalunya és una nació. És que no admeto discussió. És una nació. Recomano a tothom que es llegeixi la definició de nació que es poden trobar en l'Oxford, en el diccionari. No cal que llegeixin el diccionari català, no cal que llegeixin el diccionari espanyol, llegeixin un diccionari de qualsevol altre idioma, vegin el que és una nació, la definició, i veuran que allò és Catalunya. Per tant, jo no admeto discussió al respecte. Vaig estudiar ciències polítiques, serveix per poques coses, potser no per això. By 2011, unemployment had soared to 25%, and for adults under 25, it was twice that. Frustration over housing, salary and hiring freezes, and a political class that seemed an embodiment of cronyism and corruption begot a peaceful youth movement. They took to the streets in cities and towns throughout Spain, pitching tents in public squares, and living out of them for months. The sit-in was given multiple names. Among them, the anti-austerity movement, Take the Square, and 15M, which signified the date that tents were first erected, on March 15th of that year. And its supporters earned a moniker of their own, the Indignants. De repente la gent jove es va rebel·lar, va acampar a la plaça de Catalunya aquí, a la plaça del Sol de Madrid. I el que es va fer, com a mode de protesta, va ser ocupar les places de les ciutats de tot el país, de tota Espanya en aquest cas. I ho recordo molt vivament, perquè en aquella època jo era estudiant de la universitat i recordo que anava a treballar al matí, després anava a la universitat i quan acabava la universitat anava a l'assemblea que es feia a la plaça del poble, a l'assemblea del 15M de Cerdanyola, aleshores encara vivia a Cerdanyola,
I després, els caps de setmana, me n'anava a dormir a Plaça Catalunya, a Barcelona. Que no, recuerdo cómo habían sido, porque incluso yo había ido, a nivel personal, me he sentido afectado por esos recortes y me he sentido afectado por lo mismo que le afecta a cualquier ciudadano. O sea, mi profesión es policía, pero yo soy antes de nada soy ciudadano del mundo y me afectan los recortes en sanidad, me afectan los recortes en educación. Mi mujer, de hecho, es profesora de un colegio público, entonces yo sé todo lo que conlleva una cosa y otra. Y a mí me duele, yo soy el primero que no disfruto cuando echan a la calle a una família. Recordo que, a més, poc després del sorgiment del 15M va aparèixer als Estats Units el moviment de Occupy Wall Street, que també, diguem, el mètode de protesta era molt similar al del 15M, que era ocupar espais públics i protestar de manera pacífica, perquè, a més, és una cosa que tenien en comú els dos moviments, que eren gent que l'única resistència que feien era dels seus cossos, per tant, no exercien ningú tipus de violència comparat amb la repressió que després van tenir, perquè tant als Estats Units com aquí hi va haver repressió per part de la policia. I recordo que em va fer molta il·lusió, perquè vaig pensar, crec que és la primera vegada que nosaltres hem inspirat alguna cosa als Estats Units i no al revés. Normalment heredem moltes coses que venen dels Estats Units, tota la cultura ens arriba aquí a Europa en general, i per una vegada nosaltres vam iniciar un moviment polític que a més es va contaminar molts altres països, entre ells Estats Units, i considero que per mi va ser absolutament màgic, no? By the autumn of 2011, the 15M movement had dissolved. And while the action accomplished little relative to the challenges facing the populace during the financial crisis, it succeeded in instilling the new generation with a passion for community action and grassroots campaigning. Barcelona com a ciutat, davant de la crisi, va ser una ciutat molt forta. Vam seguir oferint el que teníem per oferir, vam seguir rebent turisme, però sí que és cert que molta gent ho va passar molt malament. Vam veure molta gent jove que va perdre el seu lloc de feina, tornar a viure a casa dels pares. Per què? Perquè a nivell estatal el que tenim aquí que està mal fet és el tema dels sous. A Espanya els salaris són molt baixos. Aquesta crisi per nosaltres tindria que haver estat una oportunitat perquè va desinflar una bombolla immobiliària que existia i l'oportunitat tindria que haver estat per a la gent jove, si haguessin tingut salaris forts com al Regne Unit o a França o als Estats Units, de poder en aquell moment comprar o llogar una vivenda. I va ser tot el contrari. Ens vam quedar que es va estancar el mercat, els apartaments estaven abandonats, el jovent vivint a casa dels pares, i ara que estem sortint, tornem a tenir un altre cop una bombolla immobiliària. Qui està comprant els pisos d'avui a Barcelona? Els estrangers. Tot és capital estranger que ve a invertir a la ciutat i treu el lloc, diguem, per viure al català o al barceloní. La Golden Visa és una persona de fora, ve aquí, compra un immoble de $500.000 i té un permís de residència i treball, etc. Què passa? Doncs molta gent deia, bueno, jo tinc un pis de 400, però qui em diu que no pot valdre 500? Jo agafo un aquí, sobretot típic, xinesos, russos, japonesos venen aquí i dius, va, a més, aquest no poden comparar, ells saben que tenen que gastar 500.000 euros. I això que ens ha produït a la resta, doncs que pisos que a mi valien 300.000 euros, de cop i volta, o 350.000, valen 500.000. Això ha fet que la gent que vivim a Barcelona sigui molt difícil accedir a una vivenda. I t'has d'anar, com diguéssim, passarà com a les grans ciutats. El centre no serà un lloc on viure a las ciutats. Hablaba con unas amigas esta mañana que Barcelona es muy encantadora, pero una vez que vienes aquí no es fácil vivir aquí. Quiero decir, cuando yo antes venía de vacaciones sentía que Barcelona me estaba llamando, vente a vivir conmigo, tienes que ser parte de mí. Y una vez que me vine aquí dejé de tener ese sentimiento, me sentí abandonada por parte de Barcelona.
the fiscal collapse resulted in a changing of the guard at the national level. In November's general election, the People's Party dominated, replacing the coalition government run by PSOE with an absolute majority, and voting in Mariano Rajoy Brey as Prime Minister. Barcelona, Cataluña, España entera. Ahora exactamente soy Mariano Rajoy. Escuchadme, helicópteros, estáis rodeados. Sois un pueblo muy francofones. Doncs jo, quan sento parlar amb aquest senyor, és que veig un net directe o un fill de Francisco Franco Bamonde. Vull dir, és que és així. És inflexible. Vull dir, és una cosa... És un robot. Parla com un robot. Jo penso que som un país amb molta protecció, amb molta xarxa familiar i penso que l'economia submergida encara és molt important aquí, perquè amb les xifres d'atur que hi ha no és gaire creïble que no hi hagi manifestacions socials molt importants i tanta gent morint-se de gana. Llavors, el que jo crec és que les xarxes familiars, que encara són molt denses aquí, i les cobertures de l'estat de benestar permeten que molta gent pugui trampejar en poquetes coses. Encara existeix la picaresca de si em puc estalviar l'IVA, doncs no el declaro, etc. I jo penso que això és el que explica que es pugui viure amb aquestes taxes d'atur tan elevades, perquè si no hi hauria una revolució social. On September 11th, 2012, Catalonia's national day, called La Diada for short, meaning simply the day, a massive pro-independence rally was held in Barcelona, the likes of which had never been seen before. The watershed event, which capitalized on outrage over the economy and the Constitutional Court's ruling, was a grassroots undertaking, primarily the work of two organizations: Òmnium Cultural, a cultural organization that had, up to now, remained largely apolitical, and the Assemblea Nacional Catalana, the Catalan National Assembly, or ANC, which had been politically charged from the beginning, founded in 2011 to bolster support for Catalan independence. L'Òmnium neix l'any 1961, per tant, parlem ja del segle passat, i neix en plena censura franquista i contra la cultura catalana. Què passa? Que amb el temps ha anat evolucionant a les necessitats de la societat catalana i a partir del que el Tribunal Constitucional retalla l'Estatut i la societat es comença a organitzar per buscar la independència, aleshores Òmnium fa aquest gir social i tant perquè ho demana els propis socis i ho demana la societat i llavors s'ajunta amb l'ANC per organitzar les grans manifestacions des del 2012 cap aquí. La diferència amb l'Assemblea Nacional Catalana. L'Assemblea Nacional Catalana no, neix quan a partir de la sentència del 2010 del Tribunal Constitucional i ja neix clarament per treballar per la independència de Catalunya. People turned out in unprecedented numbers, filling the city's main traffic arteries. A slogan, Catalunya, New European State, was printed on banners, posters, and T-shirts. La diada d'avui, la diada de demà i la diada de l'11 de setembre, que suposo que és la que et refereixes. Aquesta és també una festa interessantíssima. Jo diria que la característica principal és que és pràcticament la festa laica més antiga, perquè no té cap origen religiós, sinó simplement és l'exaltació d'una derrota, de quan els catalanistes van perdre la guerra, diguéssim. La part festiva és que abans de la guerra havia sigut una celebració reivindicativa
on anar a posar flors a l'estàtua del Rafael de Casanova comportava risc, és a dir, que et podien detenir i era freqüent que ho fessin, no? I a la postguerra molt pitjor, diguéssim, no? Era una festa totalment reivindicativa que qui celebrava l'11 de setembre tenia garrotada segura, diguéssim, no? Això als anys 70 fins a la democràcia, diguéssim, no? Estava amb la clau autònoma i d'entendre's i de consensuar i de compartir, creu que no hi ha solució, que les reivindicacions de Catalunya des de Madrid no són mai escoltades, o des del govern de l'Estat més aviat, i retallat tant com poden les competències, és quan s'inicia un procés en què reiteradament, sobretot l'11 de setembre, que és la Festa Nacional de Catalunya, surten milions de persones al carrer reivindicant un canvi de la relació amb l'Estat. L'11 de setembre, els militants del front, abans t'he parlat d'en companys, però també eren unes dates que per nosaltres molt significatives, perquè, esclar, representaven la Diada Nacional de Catalunya. I sempre es havia fet un acte o un altre, ja siguin manifestos amb pintades, o típic, penjades de banderes, cremades de banderes espanyoles, perquè quan aquí venia en Franco els bancs tenien tots a la porta la bandera espanyola, a l'abast del carrer, i nosaltres ens sortíem a la nit i les anàvem cremant totes. Artur Mas, president of the government of Catalonia since 2010, had not been on hand for the celebration. Neither he nor his CiU party were, at the time, in favor of independence. But his actions afterwards demonstrated that the event had gotten his full attention. By month's end, he'd announced before Catalan Parliament that the time had come for the people to exercise their right to self-determination, and flush with momentum, he called for snap elections, expecting to fill more parliamentary seats with CiU party members. Artur Mas s'ha comentat que va ser un oportunista pel fet que va aprofitar un moviment transversal, perquè recordem que tot això, totes les protestes van ser espontànies i van ser populars, on hi havia totes les classes socials. Allà hi havia gent d'esquerra, havia gent conservadora, havia gent de tota mena. Yet the election on November 25th, 2012, did not turn out as Mas had hoped. His CiU party saw no gains, losing 10 parliamentary seats. For the broader independence movement, however, the election was a lightning rod. More left-leaning, pro-independent stalwarts, like the ERC, and the uncompromisingly leftist Popular Unity Candidacy, or CUP, saw support increase, with the latter securing parliamentary seats for the first time since its founding in 1986. The March for Independence, referred to colloquially as the process, was now crossing multiple party lines and bringing together myriad ideologies, many in direct opposition to one another on every other matter of policy. Early on, in 2013, Catalan Parliament leveraged this momentum, passing the Catalan Declaration of Sovereignty, which granted citizens of Catalonia the legal right to decide on their political future, whatever it turned out to be. The government in Madrid, however, immediately appealed the law, and Spain's Constitutional Court that May suspended it, first provisionally and then permanently. Bàsicament hi ha diverses qüestions, aquelles que apel·len a una qüestió més emocional, és a dir, la definició del que és Catalunya, del que es considera ser Catalunya, el que parlava abans de nació, tot allò que té a veure amb les competències que l'Estatut defineixen que són per la Generalitat de Catalunya, és a dir, aquelles accions o aquells elements sobre els quals la Generalitat pot regular i pot governar, pot executar. Aquesta és una segona qüestió. I tres, hi ha la variable econòmica, no? És la permanent i la de sempre, la que demanda que Catalunya és la tercera en provisió, diguem-ne,
de recursos per a la resta de l'Estat i la desena en rebre aquests recursos. No? Aquesta asimetria pels catalans, però no pels catalans pel fet de ser catalans, per qualsevol ciutadà hauria de ser inacceptable. Capitalizing on the previous year's success, supporters of independence organized a human chain on 2013's National Day. Branded Via Catalana, 1.4 million residents of Catalunya left their homes to form a line following the old Roman road, the Via Augusta, across the region, from its southern border with Valencia north to France. It was organized like the previous demonstration at the local level, but this time nearly all Catalan political parties lent their support. La Via Catalana, quan la gent s'agafava les mans i des del sud de Catalunya fins a lo que és la Catalunya Nord, fins a l'estat francès, doncs va ser molt estètic. Es veu que es va copiar d'un dels països bàltics i penso que per què no? Perquè no podem imitar coses que estiguin ben fetes. Doncs és una manera de cridar l'atenció i cridar l'atenció d'una manera molt pacífica i demostrar que tot plegat està fet per gent del poble d'una manera 100% pacífica. I quan dic gent del poble, refereixo una part de la gent del poble. No oblidem que aquí hi ha tendències no únicament d'esquerra i dreta, sinó que hi ha gent que se senten còmodes amb seguint pertanyent encara a Espanya, i que és molt lloable, és molt respectable, només faltaria. Però bueno, en el meu cas, doncs jo prefereixo, vaig participar en aquesta. While the Constitutional Court had, earlier in the year, suspended Catalunya's declaration of sovereignty, a non-binding referendum on self-determination was still on the docket. Artur Mas, in 2012, had needed support from the left-wing ERC to secure his presidency, and holding such a referendum was a stipulation for that support. Though Spain's Prime Minister Mariano Rajoy had promised to halt the referendum, it was held as scheduled on November 9, 2014. Nicknamed 9N, the ballot contained two questions. Do you want Catalunya to become a state? And if you answered yes, do you want that state to be independent? Com des d'aquí hem pensat molts que tot es pot parlar i tot es pot discutir, doncs finalment el que passa és que si es fa un 9N una vegada, una mena de referèndum, diguem, encara com molt provisional. Va ser molt important que 2.300.000 persones sortissin i uns diuen que es va fer una botifarrada, altres dies que va ser una festa, diran el que sigui, però va haver-hi una mobilització, es va poder votar i es va veure que hi havia, no sé, em sembla que eren quasi 2 milions que van dir sí i 300.000 paperetes que van dir que no. En aquest cas va ser una mena de referèndum fictici per veure una miqueta quina era la situació. El que passa és que al no ser vinculant, doncs molta gent no hi va participar. Aleshores, era una manera d'orientar-se una miqueta i també de cridar l'atenció i d'insistir en el govern central que això anava de manera seriosa, que no era un joc. El que passa és que ells sí que, almenys, van fer veure que s'ho prenien d'una manera poc seriosa i que allò era com havien arribat a dir, una pallassada, de tot. The referendum did not open dialogue with Madrid. It had, by any measure, the opposite effect. But the economy by now across Spain and in urban centers like Barcelona was, finally, showing signs of recovery. In June, Barcelona native Ada Colau Bayano, who'd fought fiercely on behalf of city dwellers throughout the financial crisis, was elected mayor of Barcelona in May 2015's municipal elections. Barcelona tiene una alcaldesa que es Ada Colau, que sinceramente espero que se mantenga en el poder mucho tiempo, porque esta mujer está haciendo mucho bien a esta ciudad, está creando muchas soluciones a problemas colectivos, como puede ser el problema de la vivienda, de los precios del alquiler. Sobre todo el gran problema, yo creo, en Barcelona es el problema de la vivienda, del precio de los alquileres, que se ha disparado a niveles insostenibles, y lo mismo ocurre casi con las casas en venta. Yo espero que este problema se solucione un poco con ayudas
de personas como Ada Colau. La crisi a Barcelona tampoc crec que es notés tant. Sí que és cert que va haver molta gent que va fer molt de soroll, vam tenir tot el tema dels indignats a la plaça Catalunya i tot, va haver gent que va patir molt, això sí que és veritat, però com a ciutat no vam patir-ho tant. Nosaltres seguíem rebent turisme, nosaltres som hotelers, els nostres números tampoc van baixar tant. El que ha canviat molt és el turisme. És a dir, jo vaig néixer l'any 86 i et puc parlar que fins fa uns aproximadament 8-10 anys la cosa ha canviat molt, molt a Barcelona, molt. És a dir, ens està envaint el turisme aquí a Barcelona. De manera que nosaltres hi ha certs moments que per depèn d'on passegis ja no saps si estàs a casa teva o no. Però bueno, això no és dolent tampoc. Jo no penso que sigui algú negatiu, al contrari, perquè sempre ens hem de nutrir de la gent. O sigui, al final, nosaltres, l'evolució humana ha crescut a base de nutrir-nos uns dels altres. Què és el que jo em queixo? Doncs mira, just aquí al costat tenim 3 hostels. Un es diu Generator i té, no sé si són 1.000 i pico llits. Val? Qui ha portat això aquí? Un turisme que no és el que ens agrada. Han portat nanos joves que se'ls ha donat carta blanca per fer el que vulguin aquí. I tinc una gossa, la passejo a les 12 de la nit, 1, 11 de la nit, depèn del dia, i el que no pot ser és que a la 1 o 2 de la matinada et trobis tota la gent vomitant, fent escandaleres, per parar els taxis poden, com si fessin barricades creuant el carrer, tapant-lo. Aquí és on jo em queixo realment, i on ens ha canviat una mica la nostra ciutat. Bueno, aquest també és una gran pregunta i un gran dilema, no? Tot aquest creixement turístic que està rebent la ciutat, fins a quin límit podrà suportar, no? El que sí està clar és que hi ha una desproporció també en com Barcelona rep aquest turisme. Hi va haver una política important fa un temps, fa uns anys, de donar moltes llicències a hotels i això afavoreix també l'arribada de turistes. Això és bo per la ciutat, és bo per al comerç, però també té les seves contrapartides. Però a més, queda molt enfocat en un sector molt determinat i jo crec que l'afluència de tanta gent, de tants turistes a Barcelona, comença a preocupar molt la ciutadania. Fa no tants anys, el turisme era el millor. Menys mal que està el turisme, ara entrem en una crisi, la gent no té feina, de què vius? És un país de serveis, del turisme. I de cop i volta, fins i tot des del mateix Ajuntament, s'ha fet, o de veus similars, o veus... Es comença a parlar que el turisme és un problema. És un problema conviure amb el turista, però és un problema a tot arreu, però és un problema de convivència. Aviam, si tu vius a la Sagrada Família, és molt complicat que puguis viure tranquil. Que tens dret, sí, però vius a la Sagrada Família. Aviam, jo visc al costat de l'Apolo, hi ha molta gent que va per la nit i clar, que s'ha de conciliar les coses, evidentment, però quan volen posar de moda un problema, el posen. El turisme és com un problema per tapar-ne alguna cosa que està passant de veritat. Perquè mai a Barcelona, que és una ciutat de souvenirs, havia estat un problema el turisme, com a problema. El problema és l'atur, el problema és les guerres, les coses, la fam real. El problema, jo crec que és un problema molt més important el maltractament a la dona o als nens que el turisme. Estamos en una pseudodemocracia, pero es una democracia. El dret constitucional admet que la democràcia és el país on hi ha essencialment separació de poders. Per tant, si això
em demostres que es compleix a Espanya, t'admetré que és una democràcia. El problema que hi veig jo no és que sigui una democràcia o no a Espanya. El que noto jo, la sensació que tinc jo, és que és una democràcia que té les arrels podrides. Podrides, amb això vull dir que el franquisme no va morir amb Franco. Sí, España es una democracia, pero es una democracia poco madura. Son pocos años, son 40 años. Por ejemplo, Estados Unidos o Alemania, Italia, tienen una democracia más madura. In July of 2015, a new bill, admonished in the New York Times as regressive and condemned by human rights groups around the world for criminalizing free expression, passed into law. The vote in Parliament in Madrid on the Organic Law of Citizen Protection, or GAG law, as it came to be called, split across party lines. The only party that approved it was the ruling People's Party, which now had seats enough to get it ratified. Está prohibido compartir en redes sociales, véase Facebook o Twitter, fotografías de policías actuando en manifestaciones. Aunque no se les vea la cara, ni el número de placa, ni se les esté identificando a ellos, como personas o como trabajadores. Todas las fotos que hice en aquella huelga en Plaza Cataluña con las cargas policiales las he tenido que quitar de mi Facebook. Dintre de la llei Mordassa, que ataca, diguem, els comentaris a Twitter, hi ha un tema bastant esgarrifós, que és la repressió que hi ha hagut contra una noia que es diu Cassandra Jiménez, que va fer un tuit de broma sobre Carrero Blanco, dient que era el primer astronauta espanyol. Us poso una mica en context perquè entengueu el perquè de la broma i la repressió posterior. Carrero Blanco havia de ser el substitut de Franco, el dictador, quan morís. Aleshores, en aquella època estava molt activa la banda armada ETA, que és una banda armada que el que feia era posar bombes i fer atemptats a mode de protesta per aconseguir la independència del País Basc, però sobretot en l'època de Franco, diguem que eren una resistència violenta antifranquista contra la dictadura. Aleshores van fer un atemptat el 20 de novembre, de desembre, perdó, el cotxe en el que viatjava Carrero Blanco, la bomba va esclatar sota el cotxe i va volar i va acabar a sobre d'un terrat. Com fer una broma sobre aquest fet que realment ara mateix no està afectant realment a ningú, no es pot permetre, no? Van posar aquesta noia a judici, que a més resulta que era una dona transexual, la van directament humiliar al judici, es referien a ella com a home, tot i que no només ella es definia com a dona, sinó que físicament i tot es representava ella mateixa com a dona. I realment va ser un judici molt, molt lleig pel que aquesta pobra noia va haver de passar per fer una broma a Twitter. O sigui, és que a mi encara no m'entra al cap. I el més fort de tot és que no ha sigut l'única persona, ha sigut la més mediàtica pel tipus de judici que va tenir, però hi ha hagut altres persones que han hagut d'anar a judici per fer bromes sobre aquesta persona que realment va ser una persona terrible. The law's passage was, inadvertently, effective in fanning the flames for Catalan independence. Leftist groups and progressives that may have been on the fence began rethinking their position, and not necessarily because they supported Catalan statehood. Rather, it was seen as an opportunity to break from Spain, a Spain they perceived as growing more restrictive and alien.
Yo creo que por eso dicen mucha gente que no hay una democracia en España. Además, en estos últimos años, con el PP en el gobierno, ha habido, digamos, violaciones a los derechos democráticos muchas veces, en contadas ocasiones. Tenemos una nueva ley que se llama la Ley Mordaza, que está metiendo en la cárcel a gente que hace un chiste en Twitter o en Facebook. Gente que hace un chiste con Jesucristo, gente que hace un chiste con el rey, gente que hace un chiste por ETA, se està yendo a la càrcel. Jo crec que ja queda molt lluny, a nivell artístic almenys, aquesta repressió queda lluny. A no ser que un vulgui fer un tipus d'art especialment compromès, no? Contestatari, que llavors doncs, actualment pot tenir, no? Si tu fas si ara fes, en lloc d'això, fes un quadre amb la cara del rei o d'Espanya, i no sé, o criticant el govern o coses així, llavors podria tenir problemes. Però clar, estem parlant d'una expressió d'art molt específica, no? Però com a artista plàstic, com a creador, no queda res de repressió. It had become clear by 2015 that nothing, not the economic recovery, nor any pronouncement from the government in Madrid, was going to sufficiently dampen the independence movement. Earlier that year, buoyed by strong support in the wake of the self-determination referendum, Artur Mas called for another snap election as he had in 2012. A grand coalition of pro-independence parties formed, bearing the name Junts pel Sí, or Together for Yes. Together for Yes included Mas's CiU, which had by now changed its name to the Catalan European Democratic Party, or PDeCAT. Ideologies amongst the different parties ranged from center-right to center-left. Their shared goal was to plan and hold another referendum on independence, one that would be more binding and impossible for the state government to ignore. Junts pel Sí és una coalició en un moment determinat d'interessos polítics, vull dir que no pot sentit de la paraula, en què quan ja es va a unes eleccions amb un cert sentit plebiscitari, és a dir, comptem-nos qui som els a favor de la independència i els que estem en contra, quan fan aquest raonament, Esquerra Republicana, encara no tan forta com ara, i Convergència i Unió, o ja sense Unió, s'ajunten en una gran coalició per anar a unes eleccions. I fan el Junts pel Sí, perquè era sí a la independència, sí a la sobirania, no? Per tant, és el resultat d'una conjuntura política on el càlcul era que sumant es traurien molts més vots que separats. Ves, calculat a posteriori, no s'hi guanya, es veu massa del que es pensaven, però sí que aclareix molt el programa polític català. The Catalan regional election was held on September 27, 2015. Together for Yes succeeded in netting the most votes by a wide margin. But, as with the last snap election, Artur Mas's latest gambit fell short of its goal. Securing only 46% of the seats in Parliament, Together for Yes could not claim an absolute majority. Controversy was also looming over the president, as a corruption scandal was making headlines, one that threatened to undermine him, his party, and the entire independence movement. Jo penso que no hi ha una sola raó per la que hagi esclatat aquest moviment independentista. Hi ha múltiples raons i cada persona té les seves. Des de gent que li preocupa el tema econòmic, el famós Espanya ens roba, que bueno, també Pujolet també ens robava, tot s'ha de dir. Jordi Pujol, a champion from the Francoist resistance, who had served as president of Catalunya for nearly a quarter century, from 1980 to 2003, disclosed that, for the past 34 years, he'd been involved in an elaborate bribery and influence peddling scheme. And it was also revealed that Artur Mas's CiU party had benefited greatly from those illegal kickbacks. Ell es veia una miqueta el Messias que portava
Catalunya la terra promesa. En aquest cas, doncs, va ser un partit polític, la CUP, que va posar com a condició que aquest home sortís del mig i que i que hagués un president de la Generalitat que no tingués unes possibles mans brutes per tema de corrupció, ja que l'Artur Mas tenia una relació molt propera a la família Pujol. Penso que va estar bé, que al final ell acceptés fer un pas al costat, penso que és positiu. L'altre dia un xaval em preguntava si la CUP era anarquista i jo vaig dir en tot cas que sigui la CUP qui es defineixi com a anarquista o no. Sí, la CUP és un partit que apareix a nivell municipalista. Jo recordo com va aparèixer, inicialment va aparèixer a municipis petits, va anar creixent, és un moviment que no ha tingut pressa. Jo recordo quan van entrar els primers regidors a Girona va ser una sorpresa, no? Era una candidata d'unitat popular, eren molt d'esquerres independentistes. While Artur Mas and his conservative Catalan party differed with CUP on more issues than one could count, CUP, now with 10 parliamentary seats by 2016, had taken on the role of kingmaker relative to the pro-independence majority in Catalan parliament. They had long supported Catalan statehood, but when asked to join Together for Yes, they demurred, deeming the coalition too opportunistic, too politically motivated. CUP now had enough seats to guarantee the referendum would be held, but they refused to lend their support if Artur Mas remained president. Arguments over who would succeed him lasted months. In January 2016, an agreement was reached. Carles Puigdemont i Casamajó, the mayor of the Catalan city of Girona, would be the next president of Catalunya. At his induction as the 130th president of the Generalitat, he broke with tradition, refusing to take an oath of loyalty to the Spanish constitution. Puigdemont's mission, and the main focus of his government, would be to ensure a binding referendum on independence came to fruition. Carles Puigdemont era un gran desconegut per la majoria de la gent. Era l'alcalde de Girona. Segons es diu, era un home que havia estat independentista de tota la vida, un periodista... No sé, jo conec Puigdemont, no? I conec, ja ha estat molts anys alcalde de Girona, ens coneixem tots, no? Clar, jo crec que Puigdemont té un plus de credibilitat en dues coses. Una, amb que ell era independentista quan era molt poca gent, per tant té un currículum, no s'hi ha apuntat a l'últim moment, que és l'acusació que es podia fer a vegades a l'Artur Mas, algun entorn d'ell, diuen aquests senyors s'han apuntat per tapar vergonyes, per tapar corrupcions, era fàcil fer aquest discurs. Amb ell no, ell és una persona que és independentista des de fa molts anys, quan no era raonable ser-ho, raonable ho ha estat sempre, no era comú ser-ho, era una minoria de persones que encara ho defensaven i molts pensàvem que l'entesa amb Espanya havia de ser ineludible, i l'altre també és una persona que és, a banda d'astut, és una persona amb molt de principis, és a dir, si algú es pensava que ell canviaria d'opinió de cop i volta, ho dubto. Realmente las personalidades que nos están defendiendo, podríamos hablar del señor Puigdemont, podríamos hablar de toda la gente que está a su alrededor, en su momento Artur Mas, en mi opinión creo que no nos representan a los catalanes, creo que dan una imagen lamentable, realmente, esta es mi opinión personal y la planteo desde el máximo respeto hacia estas personalidades, y creo que están dando una imagen muy negativa sobre nosotros, ¿no? True to his word, Puigdemont and his government, a cadre of pro-independence politicos from several parties and organizations, spent much of 2016 putting a plan together. A year after taking office, in January of 2017, Puigdemont announced that Catalunya would, indeed, with or without Madrid's endorsement, be holding a referendum on independence that same year. The ruling People's Party made light of the announcement, equating it with barroom posturing. Yet even the most casual observer could see that, with this announcement, the pro-independence movement in Catalunya had crossed the Rubicon, guaranteeing that the coming months would be anything but ordinary, steeped in drama, disruption, anger, and violence. But in light of Spanish history, not lacking in precedent.